Una gestió econòmica eficaç i un òptim aprofitament dels nostres recursos per a garantir els serveis, les necessitats dels ciutadans i les inversions públiques. L'activitat física i l'esport són un dret de tots els ciutadans i com a tal volem protegir-lo i fomentar-lo, principalment l'esport de base, sense oblidar-nos dels discapacitats i persones majors. La primera de les nostres prioritats serà generar mesures que augmenten l'ocupació a la nostra ciutat.